criar una ovella, 2 corderets. Nosaltres portem un sistema que és molt personalitzat perquè ara estem donant calostro, hem estret el calostro de la mare de l'ovella i tenim que alimentar un per un tots els corderets. Això és calostro, és la primera llet de l'ovella, diguem, després ja passa a ser llet i així és a partir d'ací és on l'ovella ja farà la lactació i farem el formatge després, durant els 4 o 5 mesos que dure la lactació. Anem a passar els corders al quart on estan tots i així els juntarem tots. Ja estem així. Així tenim els corders, ja que estos tenen més dies, ja van aprenent a xuplar així en els xupetes estos. Mira, a ver, este ja s'està enganxant així.